En este apartado brilla más pura la luna brilla y se respira mejor. El Don Juan Tenorio de Joan Pera i Llot Bertran obre la temporada de Triumf Viladecans el proper 11 de setembre i més endavant, el dia 27, Fondo Flamenco interpretarà les cançons del seu darrer disc. Setembre també serà el mes de les companyies locals amb les actuacions de l'agrupació Mossèn Cinto, Teatroz i el músic Javi Serrano. Ha habido un malentendido. Cuando yo he dicho viva España, me refería a la España plurinacional. La família irreal de Dagoll Dagom arribarà a Atrium a l'octubre i també ho farà Carlos Latré amb els seus monòlegs. D'aquest mes també destaca el concert de Chenoa i diferents espectacles teatrals. Juan Echanove i Maria Galiana protagonitzen Conversaciones con mamá i el Teatre Nacional explica en Barcelona la història de dues amigues amb la guerra com a taló de fons. Els Manel tornaran aquest novembre a Atrium Viladecans, aquesta vegada amb els temes del disc Atletes baixin de l'escenari, i també ho faran els Love of Lesbian amb el seu darrer disc La noche eterna, los días no vividos. La programació del novembre també inclou l'actuació del Ballet Nacional de Cuba, que presentarà Copelia, una de les obres del seu repertori tradicional, i més endavant, el Cor del Liceu oferirà una selecció de peces emblemàtiques d'òpera i sarsuela. D'altra banda, Eduard Farelo i Emilio Pérez Cava protagonitzaran el thriller polític Poder Absoluto.